Manifestació avui a Terrassa en defensa d'una gestió pública de l'aigua. El desembre passat va acabar la concessió del servei que durant 75 anys ha estat en mans de l'empresa Mina d'Aigües. Des de llavors s'ha obert el debat per decidir qui ha de gestionar aquest bé públic. Un debat que ha generat una guerra entre l'Ajuntament, que aposta per la municipalització del servei, i Mina, que insisteix a renovar la concessió. Avui han estat molts els que han sortit al carrer per donar suport al consistori, Núria? Doncs sí, més de 3.000 persones han volgut sortir al carrer i donar suport a l'Ajuntament davant d'aquest pols que està mantenint amb l'empresa Mina d'Aigües de Terrassa. L'Ajuntament va decidir el desembre passat, per acord plenari, municipalitzar el servei de l'aigua i també una pròrroga per poder fer efectiu aquest traspàs de la gestió de l'empresa privada al consistori, una pròrroga de 6 mesos. L'empresa Mina, però, va decidir portar als tribunals aquests acords de l'Ajuntament i ara mateix el tema està pendent de judici. L'empresa també va demanar als jutjats una suspensió cautelar de les decisions preses per l'Ajuntament, però els tribunals no els hi han acceptat, o sigui, li han denegat aquesta suspensió cautelar. Per tant, aquesta pròrroga de 6 mesos està vigent encara i ha d'acabar al juny, però mentrestant el diàleg entre l'Ajuntament i l'empresa no existeix. Aquesta situació preocupa a les plataformes Aigües Vida i la Taula de l'Aigua de Terrassa, que han convocat aquesta manifestació perquè es temen que aquesta situació que està passant ara a Terrassa es vagi repetint als altres municipis on també es preveu aquesta municipalització de l'aigua i de manera que es vagi ralentitzant aquesta gestió pública de l'aigua allí on els municipis s'ho proposin. L'Ajuntament, però, tal com ha explicat el seu alcalde, el Jordi Ballart, està disposat a tirar endavant la municipalització de l'aigua mentre no hi hagi una sentència ferma. L'empresa concessionària va demanar la suspensió cautelar dels acords del ple del desembre. En aquest cas no se'ls va donar aquesta suspensió cautelar, per tant entenem que els acords d'aquest ple són vigents i per tant nosaltres, malgrat el procés estigui judicialitzat, mentre no hi hagi una sentència en ferm, nosaltres continuarem el procés tal com teníem previst. Estem davant d'un monopoli d'una sola empresa privada que té el control de les concessions a molts municipis i que està privatitzant el coneixement de la gestió de l'aigua. Llavors, ara que s'obre la finestra d'oportunitat en què acaben moltes concessions, creiem que és el moment de revertir aquesta situació i d'apropar-nos més al que passa a la resta del món, on tenim un 90% de gestió pública, o a Europa, que tenim un 70% de gestió pública.